Jo crec que aquesta és una de les paradoxes, és a dir, en tota la sentència, i ho veiem a la mateixa sentència de l'Estatut, queda clar que hi ha altres, que els recurrents i la formació política dels recurrents, és més, els recurrents com a membres dels grups parlamentaris del Partit Popular, estaven aprovant, almenys en tràmit, i havien aprovat, de fet, l'any 2010 ja, articles als estatuts d'autonomia d'altres comunitats autònomes exactament iguals, pràcticament iguals, si no, els que amb una mà estaven impugnant davant el Tribunal Constitucional, i el Tribunal Constitucional va declarar inconstitucionals preceptes que trobem pràcticament calcats en altres estatuts d'autonomia. De manera que convé recordar-ho, hi ha coses que són inconstitucionals per a Catalunya, però que són constitucionals per altres. Això es pot explicar en termes jurídics i de procediment, tot i que políticament jo considero que és impresentable. Per què es pot explicar? Perquè el Tribunal Constitucional només examina i per tant només pot determinar la inconstitucionalitat dels preceptes que se li impugnen. No pot d'ofici anar a buscar altres estatuts d'autonomia per veure si són iguals o no són iguals. Això no treu que el Tribunal Constitucional hagués pogut deixar palès aquest fet en la seva sentència. Jo crec que, per tant, això és una circumstància que no s'ha de perdre de vista i que la reacció dels ciutadans de Catalunya en contra d'aquesta resolució és una reacció que és perfectament comprensible i que jo comparteixo, vaja, totalment.